Llibertat amb mesures cautelars per a l'exdirector dels Mossos d'Esquadra, Pere Soler, i també per a l'exsecretari general d'Interior català, César Puig. Tots dos s'han declarat avui a l'Audiència Nacional per un suposat delicte de sedició per l'actuació de la policia catalana l'1 d'octubre i també durant les concentracions davant la Conselleria d'Economia els dies 20 i 21 de setembre. Soler ha assumit davant la jutgessa que va tenir la iniciativa de manipular les actes que redactaren els agents autonòmics. Soler i Puig hauran de comparèixer cada 15 dies al jutjat més proper a casa seva i també els prohibeixen sortir del país. La Fiscalia sol·licitava per a ells una fiança de 100.000 euros.